Pastoret, a on vas? A la muntanya, a la muntanya. Pastoret, d'on vens? De la muntanya de Boretes. I quin temps fa? Plou i neva, plou i neva. Quin temps fa? Plou i neva i nevarà. Pastores que en aquella muntanya, en aquella cabanya, estaven sopant. Baixa un àngel que els enllumenava i els encaminava als peus de l'infant, als peus de l'infant, als peus de l'infant.